gràcies, Evi. Què tal? Espero que tant tu com la teva família estigueu bé i des de l'18 et volem formar una pregunta. Si poguessis tornar enrere en el temps, què li diries al Gerard Sevillano de 18 anys? Merci, cuida't. Bones, bueno, primer saludar a tots els de la U18. Espero que estigueu passant bé el confinament, que tots us trobeu bé i que els vostres familiars i la gent de casa doncs, també es trobin bé. I bueno, molts ànims, bàsicament, que ja queda poc. I la resposta a la vostra pregunta, bàsicament, el que li diria jo al Gerard jove, al Gerard de 18 anys, 17 anys, doncs que no tingui cap pressa en poder arribar a ser jugador professional o a poder assolir a jugar a categories LEP, ACB o etc. Bàsicament és això, el que li diria que valorés el fet de poder jugar minuts, el fet de poder fer experiència com a jugador, el fet de millorar cada dia, el fet de, en definitiva, curtir-se com a jugador. Pel fet de que una cosa t'arribi abans, o t'arribi molt d'hora, no significa que sigui millor. A vegades, si t'arriba una mica més tard, és inclús millor perquè ho afrontes sent un tipus de jugador diferent i amb més experiència. Con lo qual, el consell que li donaria jo és que es valorés cada minut que entrenes, que es valorés cada minut que jugues, que es valorés cada experiència amb els companys d'equip, perquè moltes després són irrepetibles, després ho trobes molt a faltar, i sobretot que no hi hagi cap tipus de pressió externa ni interna. Bàsicament, disfrutar, passar-ho bé, treballar molt, i tot el que tingui que arribar, arribarà, perquè t'ho mereixes i caurà pel seu propi pes. Con lo qual, no tenir cap tipus de pressió o ànsia més del normal per voler arribar amunt i, bàsicament, focalitzar-ho tot a treballar. I tot el que hagi d'arribar, que segur que arribarà per tots vosaltres, doncs arribarà i caurà pel seu propi pes. Aquest seria el meu consell. Disfrutar i treballar, bàsicament. I, bueno, una forta abraçada i espero que tot vagi bé i us hagi resolt la pregunta.